La seva operació no té cap complicació. Ara bé, ja sap com funciona la sanitat pública. S'haurà d'esperar 2 o 3 mesos. Estem parlant que té unes 200 persones en llista d'espera per davant seu. Ara bé, si vostè creu que això és molt de temps, doncs pot venir aquí a l'hospital, que passem consulta privada a la tarda i en una setmaneta ho tindríem arreglat.